La discapacitat no la viuen de la mateixa manera les persones que han nascut amb aquesta discapacitat, els que els ha sobrevingut aquesta discapacitat. I això és una cosa també molt important i que penso que és important d'explicar-ho i que puguin ells sortir a fora a explicar-ho, no? Em recordo així com una mica d'anècdota, no?, d'una persona que viu aquí, que té paràlisi cerebral i té problema amb la parla, que ella em deia, jo he nascut així. I jo no em vaig donar compte que parlava malament, perquè ens entenguem, fins que no em van gravar. Perquè jo, en el meu interior, em sentia normal, com et puc sentir en a tu. Llavors són els altres els que d'alguna manera et diuen, no, no ets normal. I l'altra és la vivència del que li ha sobrevingut, no? Que se li trenca tot i ha de començar de zero. I hi ha drames, no?, de gent, doncs, però què costa, no? Costa de dir... Fins aleshores jo feia la meva vida d'una determinada manera i ara, encara que no vulgui o encara que ho negui, perquè a vegades hi ha gent que s'adapta més o menys, he d'aprendre a fer la meva vida d'una altra manera. Però els sentiments i les vivències són les mateixes. Tant si has nascut amb una discapacitat, que has nascut així, com si t'ha sobrevingut, no? A grans trets, què voldrien la gent, no?, aquí? Treballar, molts d'ells, com m'agradaria haver pogut treballar, i els altres, el tema de... sobretot els que han nascut, perquè el que li ha sobrevingut a vegades ja tenen, ja han tingut família, no?, d'enamorar-se. El fet de... jo vull algú que m'estimi o jo m'agradaria enamorar-me o que algú s'enamori de mi. O sigui, totes les necessitats o allò que a un li feia il·lusió és exactament igual, Tenen els mateixos sentiments i inquietuds que nosaltres, que no anem en cadira de rodes, Vull dir que no som tan diferents.